Santa Pau, Sales de Llierca i la Vall d'en Bas. Són els municipis garrotxins que aquest estiu comptaran amb informadors ambientals als seus gorgs. Arreu de Girona, la campanya s'estendrà fins a Canet d'Adri, Vidrà, Campordón, Sant Llorenç de la Muga, Albanyà i a diferents punts del riu Ter. La Generalitat i la Diputació impulsen d'aquesta manera una nova mesura per combatre la massificació i l'incivisme en aquestes zones de bany. Durant els mesos de juliol i agost es repartiran per la demarcació fent una tasca no pas sancionadora, sinó de pedagogia i conscienciació. La vocació d'informació és clau, perquè creiem que és una qüestió adaptativa i, per tant, el que cal és informar i molta pedagogia. Però si bé és cert que després d'aquesta pedagogia doncs, hi ha algú que és reticent a acceptar les normes de l'espai que visita, doncs, evidentment, tenim el cos d'agents rurals, que és el cos d'agents que vetlla per als nostres espais naturals i, per tant, també hi haurà serveis de guarderia que podran fer aquesta funció no tant de sancionar, però sí d'emetre la sanció i després ser tramitada. L'eina més poderosa per canviar el món és l'educació. Jo m'ho crec profundament, ens ho creiem profundament. És lent, però és l'única manera de poder fer passos endavant, passos endavant. Està clar que després a vegades ha d'haver-hi el jarabe de palo, ha d'haver-hi les denúncies, però això pretén ser una campanya de gota malaia, a poc, fer entendre a la gent que no està acostumada a bellugar-se en indrets naturals que sigui respectuós. Al llarg dels primers dies d'aquesta prova pilot, l'estacionament de vehicles i la cita prèvia són els dos principals esculls amb els quals alguns visitants mostren reticències i així ho comuniquen als informadors. Tot i així, la majoria de persones es prenen les mesures amb naturalitat. Bueno, més que res el tema pàrquing, perquè amb aquesta calor els diguem a la gent que parquin al pavelló que els hi queda bueno, un trajecte que no és gaire, però es queixen, diuen, bueno, ho deixem aquí davant i d'esto. I també hi ha gent que doncs, bueno, doncs això de la cita prèvia no volen fer gaire cas i es fiquen una mica més violents del compte, però bueno, ja s'acaba solucionant tot i ja està. 360.000 euros és la quantitat destinada a aquesta campanya, una prova pilot que se suma a les mesures de control d'accés que ja estan en vigor a la Vall d'Hostoles o Sedernes, entre d'altres.